les altres exposicions que havíem fet ens centraven sobretot en el fons d'imatges, però per aquesta vam pensar, doncs, per què no un diàleg entre els diferents fons especials de la Fundació? I a partir del tractament de les imatges vam descobrir aquelles dues fotografies i són com la font d'inspiració d'aquesta exposició, no? Doncs bé, quan es comença la visita, es comença sobretot posant una miqueta en qüestió què és les Cambres de les Meravelles i les col·leccions. I una vegada es parla d'això, doncs què parlarem? Doncs dels nostres fons. És que volíem que la gent veiés aquesta exposició, a part de descobrir els fons, que fos una experiència. Doncs com que totes les Cambres de les Meravelles començaven en un viatge, aquesta exposició comença igual, comença en un viatge. A bord del nostre vaixell, el capità pren les seves notes en el quadern de bitàcola i nosaltres anem observant. I ara us proposem un joc. De totes aquestes peces n'hi ha 3 que no formen part dels fons especials de la Fundació Iluro. Quines creieu que són? D'alguna manera el que volíem també era dimensionar aquesta atmosfera i recrear d'alguna manera portar-nos a algun lloc que acompanyés aquesta olor, amb aquest color, amb aquesta llum, amb les peces, amb tot plegat, no? O sigui, I l'últim, que se centra en Mataró, doncs aquest últim, clar, és intentar rememorar aquests records de la gent de Mataró, però també la gent que no és de Mataró també pugui entendre una miqueta millor la ciutat.